Hola a tothom, us dono la benvinguda a aquest nou curs de l'Institut d'Humanitats i la Casa dels Clàssics. Com podeu veure, és un curs que té un títol genèric que és Idees clàssiques per al món que ve, i avui concretament comencem un seminari de tres sessions dedicat a la idea de la natura, el concepte de natura. Jo faré una introducció molt breu i de seguida donaré la paraula al professor Hernández Reinés. Només quatre coses sobre el plantejament general d'aquest curs. Des dels orígens del pensament, del que nosaltres anomenem filosofia, de la filosofia que es comença a constituir a Grècia, hi ha una forta tendència a crear paraules noves, a crear una terminologia nova, una terminologia específica. No? Això ho veiem en Plató, ho veiem en Aristòtil molt clarament, i després és una cosa que tota la filosofia moderna continua fent. No? Cada època crea la seva terminologia nova, els seus conceptes nous, de vegades per referir-se a fenòmens que no existien, de vegades per referir-se a maneres noves de veure les coses. I jo diria que en aquestes últimes dècades aquesta tendència a la creació de terminologia nova s'ha intensificat, i avui dia, de fet, quan parlem amb un filòsof ja estem tots preparats per sentir parlar de biopoder, de posthumanisme, de desconstrucció, no? De seguida, és un llenguatge que ens resulta familiar perquè n'hem sentit parlar molt, però que de vegades no estem preparats per saber exactament què hi ha darrere, no? Què volen dir aquestes paraules. Això és lògic en qualsevol camp especialitzat, aquesta creació de terminologia, però un dels perills dels neologismes, per mi, vaja, crec que es pot dir així en general, és que és molt fàcil embriagar-se una mica de neologismes, no? I de fer servir aquestes paraules com una mena d'argot d'argot d'un grup determinat. No? Parlem de vegades en paraules de moda sense pensar què volen dir realment, i per això creiem que de vegades cal aturar-se i clarificar una mica el pensament, clarificar els conceptes bàsics, tornar a pensar quines idees de fons han travessat tota la història del pensament, quines idees de fons que potser tenen mil·lennis d'història darrere, encara avui dia són necessàries perquè encara ens plantegen les preguntes essencials. Això és el que volem fer en aquest curs que per això es titula justament Idees clàssiques per al món que ve, idees clàssiques en el sentit que són idees que han sigut, que són molt antigues i que alhora han sigut contemporànies de totes les generacions que ens han precedit. No? O sigui, són idees, la natura és una idea que ja la trobem discutida a Grècia de maneres no exactament com l'entenem nosaltres, però es parla d'una physis, d'una physis que nosaltres traduïm per natura o naturalesa. I per tant són conceptes que sempre s'han situat d'alguna manera al centre, que sempre han sigut rellevants, i per tant tornar a pensar aquestes paraules és una manera de clarificar els nostres fonaments, si és que són fonaments, potser no ho són, en tot cas de pensar quina relació tenim amb aquestes paraules i amb els conceptes fonamentals de la història del pensament. Començarem amb la natura avui. Després d'aquest seminari de tres sessions en farem un altre dedicat a la llibertat, a la idea de llibertat, amb la Begoña Román. I després en vindran dos més, un de dedicat a la ciutat, amb Jordi Graupera, i un de dedicat a l'amor, amb Brigitte Vassallo. Em fa molta il·lusió veure que hi ha gent a la sala, encara que n'hi hagi molts que ens segueixen des de casa. Justament en aquesta època de pandèmia, de distància física, d'aquesta distància física que en diem distància social, tornar a repassar justament els conceptes fonamentals segurament ens pot anar bé per veure quina mena de món volem defensar, no? Després de la pandèmia, que esperem que s'acabi ben aviat, per saber quina relació volem tenir o tindrem amb la natura, amb la llibertat, amb la ciutat i amb l'amor. Justament el concepte de natura crec que és molt oportú en l'època que vivim, és molt oportú començar parlant de la natura.
La natura és un terme que d'entrada sembla que ho hauria d'englobar tot, no? La natura, com a mínim ens podem imaginar un món en què la natura ho era tot, tot l'existent, però en canvi nosaltres avui sovint parlem d'anar a la natura, per tant, pressuposem que no vivim a la natura, que vivim fora de la natura, no hi anem, quan anem al bosc anem a la natura, o de vegades parlem de fets que són naturals, diem això és natural, implícitament ho contraposem a coses que no són naturals. Què volem dir quan parlem de natura? Per tant, què volem dir quan parlem de natural? Quina idea de la natura ens pot ens guia per dins, d'acord? O es troba al fons d'aquestes paraules que fem servir? Doncs bé, per parlar de tot això tenim la sort de comptar amb el doctor Hernández Reynés, a qui agraeixo molt que hagi acceptat la invitació d'impartir aquest seminari. El professor Hernández Reynés ensenya filosofia a la Universitat Autònoma de Barcelona, va fer la tesi doctoral sobre el pensament de Martin Heidegger, que a més és un pensador que suposo que sortirà al curs, que és molt rellevant a l'hora de pensar sobre la tècnica, sobre la relació entre la tècnica i allò que anomenem natura. Com a professor, ell abraça un període molt ampli, des de la Grècia antiga fins avui, ha estudiat, per exemple, la gènesi grega de la racionalitat contemporània, s'ha dedicat a pensar la biopolítica, la filosofia de la tècnica, i concretament en aquest camp és autor d'un article que és molt rellevant per aquest curs que fem sobre el concepte de natural i artificial en Aristòtil i Francis Bacon. Per tant, és la persona més adient per parlar-nos del concepte de natura i de la seva evolució al llarg de la història. I res més. Dit això, moltíssimes gràcies per ser aquí i jo ara aniré a seure i tot teu. Vinga. Molt bé, moltes gràcies. Estic molt content. Perdó, m'he descuidat una petita cosa. Els que sou a casa podeu enviar preguntes. O sigui, veureu a sota de la pantalla hi ha un espai per escriure i podeu enviar preguntes i al final doncs, les traslladarem. Gràcies. Molt bé, deia que estic molt content de ser aquí. Dono les gràcies al Raül Garriga Said i a l'Institut d'Humanitats per haver-me convidat i tenir l'oportunitat de ser amb tots vostès. La relació que m'uneix amb l'Institut d'Humanitats últimament no és massa íntima, però sí que ho ha estat al llarg del temps, molts anys, pràcticament la meitat de la meva vida, ha estat d'una manera o una altra lligat a l'Institut i, per tant, és per mi un plaer ser ara aquí. A mi, com s'ha dit en la introducció, jo parlaré de la natura. La idea clàssica que em toca és la natura, és l'assumpte d'aquestes conferències, que com veieu he de parlar amb la boca tapada, vostès també estan d'aquesta manera, hi ha molta gent a través de la càmera que ens mira i ens escolta perquè no poden ser aquí. Podríem dir que la natura està emprenyada, no? D'alguna manera ens està enviant alguns virus i coses a vegades fins i tot pitjors. Potser el que seria més adient llavors és que vingués a parlar d'aquesta natura emprenyada algú de ciències de la naturalesa, algun biòleg, algun bioquímic i tal. I ves per on, jo no soc res de tot això, soc filòsof, o millor dit, professor de filosofia, i sí que m'agradarà reivindicar, que serà una cosa que espero que sigui molt útil per a tots vostès, que és la perspectiva filosòfica que ens pot aportar sobre la qüestió de la natura. I en aquest sentit, jo començaré fent una mena d'hipòtesi que serà el que servirà no tant de fil conductor, però sí de marc de totes les meves exposicions, vull dir, els tres dies que faré aquí les conferències. I és que la idea de la natura és una idea peculiar, és una idea fascinant per al tipus de peculiaritat que la identifica o que la defineix. La idea de la natura implica que les idees sobre les coses no són el mateix
que la natura de les coses sobre les quals tenim aquestes idees. I que ens podem equivocar quan les volem fer coincidir. Podríem dir que la natura és una mena de principi de realitat que està incrustat en el pensament. El funcionament del pensament de sobte fa aparèixer coses que són pensades, però que d'alguna manera són pensades en tant que no depenen del fet de ser pensades. I la natura apareix, quan apareix per primer cop com objecte de reflexió, i això és el que tractaré avui, en aquest àmbit, en l'àmbit del que no és igual que la idea, tot i ser una idea. Jo començaré, a més, citant un contemporani com a exemple que el que diré avui, que està tot dedicat a la Grècia antiga, no és merament una qüestió, diguem-ne, arqueològica en el pitjor del sentit, si és que té un sentit pejoratiu, això d'arqueològic. És a dir, una cosa ja passada, com si fos objecte d'una vitrina plena de pols, una mena de museu allà a la cantonada que ningú visita. No es tractarà d'això. Per això faig ara lectura d'una cosa que és molt curta, que va escriure un filòsof que es deia Whitehead. Whitehead potser els pot sonar no precisament com a filòsof, sinó com a matemàtic, perquè és coautor juntament amb Bertrand Russell dels Principia Matemàtica, que és un llibre que de començaments del segle passat, que va fer diguéssim, fundació del que a vegades s'anomena logicisme. Doncs Whitehead, quan escriu llibres de filosofia, que en va escriure uns quants, val molt la pena. I en un d'ells escriu això que llegiré. Diu Whitehead: la natura és allò que observem en la percepció a través dels sentits. En aquesta percepció sensorial som conscients d'alguna cosa que no es pensa i que és autònoma del pensament. Aquesta propietat de ser autònom del pensament es troba a la base de les ciències naturals. Vol dir que la naturalesa es pot considerar com un sistema tancat, les relacions mútues del qual no requereixen l'expressió del fet que són pensades. Potser no som capaços d'entendre del tot el que està explicant Whitehead, no passa res, després d'haver sentit les meves exposicions, crec que la cosa quedarà més aclarida, però sí que agafem com a tesi, que aquí sí que podríem dir que és un leitmotiv, un motiu de conducció de tota la meva exposició, que és que pensant la natura estem davant d'una idea, la característica principal de la qual és que no és merament una idea, sinó que és alguna cosa més. Clar, diem idea de la natura. Ui, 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 idea de la natura n'hi ha moltes. Mira, jo en tinc una, el veí en té una altra. Si ara féssim una mena de col·lecció, un llistat d'idees de la natura, no sé si la cosa ens sortiria massa entenedora. Però, en canvi, jo crec que sí que és una bona manera d'organitzar una exposició en relació a la natura, acceptar que hi ha una mena d'història, que hi ha una mena d'evolució, que hi ha uns canvis que la natura i la idea de la natura sofreix o pateix i que, per tant, una visió històrica no és mala cosa. Per aplicar una visió històrica que en el fons és senzilla, tal com jo l'explicaré, tot i que té al darrere una filosofia que no cal acceptar, jo utilitzaré un altre filòsof pràcticament contemporani de Whitehead. Bueno, més jove, va néixer uns quants anys després, però va morir abans perquè va morir jove, que es deia Collingwood, un historiador i filòsof que va esdevenir famós. Jo no participo de la seva mena de construccionisme o constructivisme, millor dit, històric, però sí que puc utilitzar i utilitzaré la seva visió de la història del pensament a partir de la idea de natura com a marc expositiu
que ens servirà per dividir la meva exposició en les tres sessions que em toca. La d'avui, la de la setmana que ve i la de la setmana següent d'aquí 15 dies. Deia Colin Wood que hi ha tres grans moments en la història de l'Occident on la natura apareix com la principal idea sobre la qual pensar. Ell parla de tres èpoques cosmològiques, la primera de la qual seria l'època de la Grècia Antiga. La Grècia Antiga veu la natura com un ésser viu, en el fons, una mena d'organisme intel·ligent. Les característiques de moure's a si mateix i organitzar-se a si mateix són les que defineixen o identifiquen la comprensió grega de la natura. Hi ha una segona època, allà cap als segles XVI-XVII, que en diríem època moderna, tot i que sigui dit que Colin Wood, per raons que no venen al cas, l'anomena Renaixement, però jo crec que és més a dir en dia època moderna, on aquesta visió grega es capgira, es nega la capacitat d'automoviment i sobretot d'autoorganització de la natura, es deixa de pensar la natura en termes d'organisme per passar a pensar-la com una màquina. La intel·ligència que els grecs veien com a pertanyent a la natura mateixa, en el cas dels moderns, l'entenen com a pròpia del seu creador, del creador de la natura, que seria extern, transcendent a la natura mateixa. I una tercera època que podem identificar en l'època contemporània, tot i que Colin Wood l'anomena moderna, que seria a partir del segle XIX, on aquesta mena de qüestió o característica de ser fixa, de ser una cosa fixa i de ser més o menys cíclica que se li atribuïa a la naturalesa en les èpoques anteriors, es posa en qüestió, entra en crisi. El que abans era considerat immutable, ara es considera que està sotmès al canvi. Aquesta manera contemporània d'entendre la natura opera en paral·lel amb la idea de progrés, que és una de les herències de la Il·lustració. L'evolucionisme impera. I el que és interessant destacar d'aquesta època, segon en destaca també Colin Wood, és que més que substàncies, coses naturals, el que trobem en la natura són funcions. Jo faré la primera sessió, que és aquesta, bàsicament centrada en la primera època de Colin Wood, l'època de la Grècia Antiga, per dedicar la següent a l'època moderna i l'última a l'època contemporània. Una de les coses que m'interessa destacar ja de bon començament és que aquestes èpoques són èpoques en què la natura requereix reflexió. És a dir, no són èpoques en què la natura estigui present i hi hagi tracte humà amb la natura, perquè això des que hi ha éssers humans se suposa que aquest tracte existeix, sinó que el que hi ha és una reflexió, és un pensament sobre la natura, és una idea sobre la natura. Llavors, quan comença a haver aquesta idea sobre la natura, que a efectes de la nostra història occidental correspon a l'època de la Grècia arcaica, el que tenim és que una de les característiques principals, com he dit abans, és no ser merament una idea i, en aquest sentit de ser cosa sobre la qual es reflexiona, resulta que els canvis en les idees sobre la naturalesa acaben afectant a la naturalesa mateix. És a dir, són també canvis de la naturalesa. En l'època de la Grècia Antiga, ja s'ha dit aquí per part d'en Raül, s'ha de parlar del terme que ells utilitzaven, és physis,
que concebien d'una manera peculiar. Per nosaltres no serà del tot fàcil representar-nos la manera grega d'entendre la natura. Però jo crec que un petit esforç és interessant de fer, no només per entendre el que pensaven els grecs, que això sempre és qüestionable, sinó una mica per entendre també com és que nosaltres acabem pensant les coses que pensem. Perquè moltes d'elles tenen a veure amb el fet que els grecs la van pensar d'una determinada manera. Això no podem dir que hi hagi unes relacions de causes i efectes com si les coses estiguessin determinades, però sí que podem dir que hi ha unes coses que passen abans i unes coses que passen després, i les que passen després tenen relació amb les que passen abans. A veure, si jo surto al carrer, plou i no em mullo, potser això té a veure que amb el fet que quan he sortit de casa he agafat el paraigua, que és una cosa que ha passat abans. Doncs perquè els grecs van agafar el paraigua, per dir-ho així, ara que plou o fa el que sigui, és metafòric això, podem estar d'una manera o d'una altra gràcies a aquesta acció prèvia dels grecs. Bé, llavors, la physis, que es correspon més o menys amb el que en llatí en deien natura, i d'on ve la nostra paraula natura, o naturalesa també, normalment es relaciona amb un verb. En el cas del llatí, natura es relaciona amb el verb nasco, que és un verb que significa néixer, per exemple, néixer. I physis es relaciona, no sempre, però també, a vegades, amb un verb que en aquest cas seria phio, que significa també néixer o originar-se, en el sentit de tenir un origen en un naixement. La physis, per tant, aborda l'origen per naixement de les coses. És a dir, que les coses no venen i es presenten i són i existeixen, per dir-ho així d'una vegada per totes, sinó que procedeixen d'un origen. Són coses que s'esdevenen i esdevenen en tant que s'esdevenen. Són coses que pateixen o estan sotmeses a canvis, a moviments. D'acord? Significa també el verb phio, aquest néixer o créixer, també engendrar. I és característic dels grecs que aquest engendrament incessant sigui alguna cosa ordenada i no caòtica. La physis és també la manera d'abordar el reconegut com a ordre intel·ligible del món. La filosofia neix pensant la natura. Això és una cosa que jo penso que és bastant òbvia, però que sobre la qual encara ens queda molt per reflexionar. No crec que sigui possible plantejar-se un contrafàctic de l'estil que la filosofia hagués pogut néixer pensant una altra cosa. Neix pensant la natura perquè no té més remei que néixer d'aquesta manera, sent el que és, un pensament que no només se li acuden coses, sinó que reflexiona sobre aquestes coses que pensa. Els primers filòsofs són el que ara coneixem sota el terme de presocràtics. Encara que això sigui una denominació bastant recent, és la que fem servir, sobretot des que un senyor que es deia Diels, Hermann Diels, va fer una col·lecció dels textos, dels fragments conservats d'aquests que ell va anomenar presocràtics allà cap al començament del segle passat. Aquest llibre sobre els fragments dels presocràtics ha esdevingut
llibre de referència, el continuarem utilitzant per moltes coses, entre elles per numerar els fragments d'una forma que tothom s'entengui i sapiguem a què estem referint. Una de les coses que és interessant és que la idea aquesta de physis la trobem dins d'un, d'això que en diríem un camp semàntic, és a dir, una pluralitat de significats que és considerable, tot i que s'emmarca d'una determinada manera. No vol dir que signifiqui qualsevol cosa, però sí que significa més d'una cosa. I és aquesta riquesa semàntica la que és interessant. La riquesa semàntica o amplitud del camp semàntic del terme physis serà la primera cosa que veurem, que jo exposaré. Però després, per acabar la sessió, voldria fer referència a com el pensament filosòfic, és a dir, la reflexió sobre la natura, sobre la mateixa idea de natura, afecta la natura, la fa canviar. Perquè aquest acte reflexiu, aquests actes reflexius, perquè són plurals, són els que d'alguna manera obren la història de la idea de natura i també de la natura mateixa. És a dir, d'allò sobre la qual cosa reflexionem quan pensem sobre la natura. Començant pel camp semàntic, una forma fàcil de començar per donar una idea d'aquesta amplitud de significats és mirar què diu l'índex de Diels, que de fet és de Crans, perquè va tenir aquest costum estrany que tenim de morir-se el Diels, i llavors Hermann Crans va ser el que va acabar l'edició, en tot cas va afegir, en la quarta edició, si no recordo malament, de l'any 1920 devia ser, un índex. I en aquest índex, si busquem el terme physis, trobarem que segons aquests autors, el terme physis apareix amb tres accepcions principals. La primera, significant sorgiment, gènesi. Per tant, un origen que es contraposa al final, a la mort. En una segona accepció, que en l'alemany de Diels i Crans en diuen Naturkraft, força natural, aquesta accepció, Crans la associa a una expressió llatina molt interessant, que seria la de natura creatix. La naturalesa creadora estaria al darrere també, per tant, com un dels significats de physis. I en tercer lloc, el que els alemanys en diuen Wesen, que és l'ésser o essència de les coses, que es correspondria en aquest cas amb l'expressió llatina rerum natura. Si ens fixem, per tant, recapitulant ja una mica, les idees sobre les coses no són el mateix que la natura d'aquestes coses. Com a principi de realitat inscrit en el pensament, la idea de natura representa el camí reflexiu cap allò que les coses són en veritat, més enllà de que d'entrada pensem que són així o aixà. Els filòsofs presocràtics entenien la physis com a condició de les coses naturals. Fixeu-vos que la physis no era una entitat en conjunt, una mena de gran cosa, una mena de totalitat. La physis era la condició de les coses que són les que són naturals. Doncs, com a condició de les coses naturals que són, estan sotmeses a l'esdevenir. Physis, per tant, apunta a aquest fet d'esdevenir, aquesta, la paraula molt utilitzada pels grecs en aquest cas és gignomai, és a dir, que són coses que neixen, creixen i es desenvolupen, però en un doble sentit hem vist, en el doble sentit de com a força que les fa ser el que poden, i, segon,
com a essència que caracteritza el que poden fer. L'intenció dels primers filòsofs quan pensen la physis se centra, per tant, sobre la cosa que és com a resultat d'haver nascut. I les preguntes tindran a veure amb d'on venen aquestes coses i en quin ordre resulten pel fet d'haver nascut, d'on han nascut i de tenir els pares que han tingut i de ser de la família que pertanyen. Si en lloc de plantejar el tema de manera molt general, com fa l'índex de Diels Crans, agafem un filòsof presocràtic i veiem com utilitza, com fa ús del terme physis, jo crec que tindrem una millor visió. I, és clar, el filòsof que hem de triar és Heràclit. No hi ha cap altre que d'una manera tan directa, clara i fins i tot obsessiva estigui pensant i explicant què pensa sobre la physis. En Heràclit, si agafem els fragments conservats, recollits per dir els crans, i afegint-hi una cosa que després als anys 60 es va descobrir en un papir de Derbeny que completa una cosa de dir els crans, tindríem cinc diguem-ne maneres en què es presenta la physis. Les dues primeres les podríem centrar o diguéssim organitzar com a maneres en què la physis és causant de la delimitació de cada cosa. Cada cosa queda delimitada per què? Per la seva natura, per la physis. El fragment 1 d'Heràclit, en la numeració dels crans, fa referència a que, d'acord amb la physis, s'utilitza en grec una expressió que surt per tot arreu, sempre és molt significativa de l'ús filosòfic de la qüestió, és el kataphysin. Segons la natura, diu Heràclit, cal dividir cada cosa. És a dir, de quina manera la cosa està estructurada, de quina manera l'han de dividir, això ho determina la physis. Ha de ser d'acord amb la physis. En la filosofia tindrà això molts exemples. És famós l'exemple de Plató, de com trinxar el pollastre, per dir-ho així. No? O sigui, home, li traiem les ales, el pit, les cuixes, no fem talls de qualsevol manera, sinó que el trinxem d'acord amb la seva natura. I en un altre fragment, que és aquest que de manera més completa trobem en el papir de Derbeny, diu Heràclit que la physis és garantia dels límits de cada cosa. És la que determina els límits que cada cosa no pot ultrapassar. I l'exemple que hi posa, el cas que hi posa, és el del sol. Diu Heràclit, el sol, l'astre rei, no ultrapassa els seus límits d'acord amb la natura. Després, a part d'aquesta funció delimitadora, la physis també té una funció unificadora de l'esdevenir. L'esdevenir és plural. L'esdevenir és moltes coses van passant. Doncs la funció unificadora també li correspon a la natura. En el fragment 106, en la numeració dels crans d'Heràclit, Heràclit fa referència als dies, segons Hesíode, i diu, és una sola la natura d'aquests dies, d'aquesta mena de calendari hesiòdic. És una sola, mien. Després, Heràclit també presenta la physis com a mostra d'intel·ligència, perquè ja hem dit que la physis d'alguna manera representa no només l'origen, sinó l'ordre.
del desplegament a partir d'aquest origen. Doncs com representa la intel·ligència? En el fragment 112 diu Heràclit: saviesa és obrar cataficin, segons la natura. Aquí podem veure un dels orígens remots del que després seran les grans divises de la filosofia pràctica, jo que sé, dels cínics o dels estoics. I, finalment, apareix la physis en els fragments d'Heràclit com a ésser que no s'ensenya el primer cop, que no es mostra el primer cop. Aquest és un fragment, el 123, famosíssim, de moltes interpretacions, però que ve a dir una cosa molt senzilla. Diu Heràclit: a la physis li agrada amagar-se. El meu amic, i dic això amb ironia, Heidegger, es dedica a parlar d'aquesta expressió i diu que és xocant que a la physis, que és aquesta mena de brollar, aquesta mena de sorgir incessant, se li associï un declinar, un ocultar-se. Però, més que fer ara especulacions embolicades, jo vull fer un apunt que penso que és senzill. La qüestió que planteja Heràclit és que el fet d'aparèixer de la cosa natural, la seva aparició, és una aparició en un procés d'esdevenir-se, no de cop. No proporciona, per tant, d'entrada, quina és la delimitació, els límits exteriors i interns, d'aquesta aparició. Per tant, si assignem a aquest brollar, a aquest aparèixer, a aquest generar-se, la physis, també hem de tenir clar que no es mostra d'entrada. Hauríem d'esperar que acabés per tenir la seva totalitat. No només tenim suficient amb el naixement, no sabem la vida de com serà, de qui neix. Llavors, en aquest sentit, tant es mostra com s'oculta, i de fet li agrada amagar-se. Per tant, jo crec que és suficient per veure aquesta riquesa semàntica, aquesta quantitat de significats, tots orientats cap al mateix lloc, però plurals, que estan associats al concepte de physis en aquests primers filòsofs. I si mirem ara els efectes sobre la natura de la reflexió sobre la natura, que és el que he dit, la segona cosa que volia plantejar, veiem que aquesta és una cosa que cal tenir en compte, això. Aquesta riquesa semàntica, en la mesura en què sobre ella fem un exercici de reflexió, que és el que fan els filòsofs, afecta aquest exercici de reflexió, afecta la natura mateixa. L'afecta. Queda afectada. És la idea de la natura la que ens permet comprendre la natura. Això és una tesi filosòfica. Per tant, ja podem tenir els ulls oberts, ja podem tocar moltes coses, ja podem ensumar sempre que puguem. Els sentits, la percepció sensible, efectivament, ens fa conèixer la natura, però com que s'amaga, allò que veritablement és només apareix en la mesura que aquesta percepció sensible és sotmesa a reflexió. I de quina manera reflexionem? Com pensen, de quina manera pensen els filòsofs grecs quan pensen en la idea de natura? Bueno, com això seria interminable, perquè n'hi ha molts de filòsofs i no tots diuen el mateix, més aviat al contrari, jo el que faré és centrar la meva exposició en
l'últim dels clàssics, amb Aristòtil. Aristòtil té moltes virtuts i una d'elles és arribar a l'últim en aquesta col·lecció. Després d'ell ja entrem en el món hel·lenístic, que és una altra cosa. I, a més, és un filòsof que té la particularitat de començar bona part de les seves exposicions fent una mena de recordatori o recull del que els que el van antecedir havien dit sobre allò que ell vol parlar. És a dir, fa una mena d'entrada o entradeta històrica. I també ho fa amb la qüestió de la natura. Abans he dit que la filosofia comença pensant la natura. Aquests presocràtics no són anomenats presocràtics per Aristòtil, òbviament, sinó que Aristòtil els anomena físics, precisament perquè la seva obra, l'obra d'aquests presocràtics, és una obra dedicada a investigar la naturalesa. Els llibres o obres fetes per aquests primers filòsofs, la tradició antiga, inclòs Aristòtil, considera que eren totes elles una investigació perifícios, entorn al voltant o sobre la natura. Doncs bé, Aristòtil aplega les reflexions sobre la natura i a més a més, aplega aquelles que tenen més repercussió posterior i que, per tant, són més importants de cara a veure què va passar posteriorment. Però tampoc aquí podem ser massa extensos. Jo en revisaré dues d'aquestes reflexions o aportacions aristotèliques. No són dues de poca importància, per tant, encara que només siguin dues, és molt rellevant quines són. Una és la qüestió de la natura com a principi i substrat. I l'altra és la natura com a potència i acte. Aristòtil, de tant en tant, apareix com un autor que es declara molt content d'haver-se conegut, no? I una de les coses que el posa molt cofoi és haver observat en la Físis una cosa que cap dels filòsofs que el van precedir, segons ell, havia observat. I és això que ell anomena substrat. Que de fet és un principi material. Ve a dir Aristòtil, simplificant, que no tenim noció de cap canvi si no som capaços d'observar un substrat en el qual aquest canvi s'esdevé. És a dir, per poder percebre un canvi, hem de poder percebre un substrat que no canvia. Perquè si no, no percebem un canvi, sinó que percebem coses múltiples juxtaposades. Ara una, ara una altra, ara un canvi de qualitat, ara un canvi de quantitat, però això no és canvi de res. Perquè sigui canvi, ha de ser canvi d'alguna cosa, i aquesta cosa, que és la cosa que canvia, és una cosa que la tenim abans i després dels canvis. Per tant, és un substrat que roman al llarg de tots els esdeveniments que es provoquen o que tenen lloc. És interessant que aquest substrat sigui considerat un principi. Principi vol dir origen, principi vol dir una mica tenir en compte aquest significat de natura com a naixement. Una mica és com si volem saber alguna cosa d'una persona
I el que se'ns acut preguntar és quins són els seus pares, a quina família pertany, de quin poble procedeix. De fet, fa el mateix Aristòtil amb les coses. Pregunta pels congèneres. Llavors, ser un principi, el terme que s'utilitza, que en grec, que utilitzen en grec i que nosaltres traduïm per principi, origen i d'altres maneres també, és arqué. Arqué és un terme que Aristòtil fa servir com a noció a través de la qual organitza la filosofia dels que el van precedir. Hi ha múltiples estudis sobre la qüestió que més o menys venen a dir que la noció d'arqué, de principi, d'origen, ja estava present en molts filòsofs presocràtics. El cas de Anaximandre és el més clàssic, però n'hi ha molts altres. Sigui com vulgui, és Aristòtil el que fa un ús i fins i tot un abús del terme, i és significatiu que quan ell fa la seva proposta de dir que compta perquè ningú s'havia adonat que en els principis del canvi hem de considerar un substrat, aquest substrat ell l'identifica amb el principi material. Què vol dir això? Vol dir que en Aristòtil ja trobem una cosa que havia començat abans, al llarg del segle V i després que s'havia fet molt evident en Plató. I és que aquests dos àmbits que trobàvem a l'hora de veure els significats de la physis en els primers filòsofs, que eren, per una banda, la naturkraft aquesta, no? la força de natural, la força que fa néixer, créixer i desenvolupar-se i desplegar-se. I l'altra, que és la Wesen, l'essència, la que delimita, la que organitza, la que fa que allò tingui una mena de llei que és inexorable, són dos aspectes que comencen a separar-se i que cada vegada és més difícil contemplar-los de manera conjunta. La gran separació, al meu entendre, ve de la idea que consolida Plató, que és la que coneixem a través de qualsevol manual, de considerar que unes coses són aquelles que són les coses sensibles i unes altres són aquelles que són les coses intel·ligibles. La diferència entre coses sensibles, que són accessibles a través de la percepció dels sentits, i coses intel·ligibles, que només són accessibles a través del pensament, de la intel·ligència, del nous, això és una cosa que Plató porta fins a les últimes conseqüències, podríem dir. Llavors, la pregunta que apareix de seguida és la següent. Per exemple, clar, tenim la naturalesa, però la naturalesa no és caòtica. La naturalesa és un exemple d'ordre. Naturalesa vol dir també ordre natural. Les coses naturals segueixen un ordre natural. Llavors, aquest ordre el podem identificar amb la força esdevenidora mateixa? Segons Plató, no. I cada vegada és més difícil fer aquesta identificació perquè la necessitat d'utilitzar el pensament i no només els sentits per saber què és aquest ordre fa que l'haguem de situar fora de tot allò que els sentits ens aporten. I és molt fàcil veure que allò que els sentits ens aporten, que jo puc tocar, veure, ensumar, etc., és la cosa material. Per tant, queda fora de la cosa material el principi d'ordre, perquè queda com a cosa intel·ligible. Si a algú de vosaltres, si a algú de vostès li interessa veure on Plató treballa força aquest tema
i d'alguna manera determina el que passarà després, inclòs el pensament d'Aristòtil, que es llegeixi el llibre 10 de Lleis, que és l'última obra de Plató. Allà, a través d'una cosa que sembla molt complexa, que és la refutació de l'ateisme, defensa Plató que la physis no pot ser entesa a la manera material, que ell, igual que Aristòtil, atribueix als primers pensadors, als presocràtics, sinó que s'ha d'entendre associant la physis no a la matèria, sinó a l'ànima. Si és parent d'alguna cosa, la physis, és de l'ànima, no de les coses perceptibles pels sentits. Per tant, Aristòtil dona per bona aquesta diferència entre coses percebudes i coses conegudes, pensades, intel·ligides, com que no són el mateix, el que fa és assignar, com he dit, la qualitat de substrat o la funció de substrat a la matèria i la d'ordre a un altre principi, que és un principi formal. En sentit estricte, per tant, jo, qualsevol de nosaltres, no veig el substrat quan percebo les coses naturals, sinó només quan les penso. Ara, que tenim una mica de temps, una observació per no caure en un anacronisme. Quan penso la natura, hem dit, jo ho he utilitzat com a gairebé fil conductor de la meva exposició, quan pensem la natura, veiem que no estem davant d'una idea i prou, sinó que la idea de natura és una idea que no pot consistir només en una idea, en ser una idea i prou. Alerta, perquè a vegades entenem per idea una cosa que faria incomprensible això que estic dient, perquè associem les idees a les coses que se'ns acuden mentalment. Podem dir, bueno, jo tinc una idea. I el que hi ha al costat diu, ui, alerta. Alerta per aquells que tenen idees. No? Perquè són ocurrències. Doncs bé, idea és un terme que procedeix del grec, i els inventors del terme idea, utilitzada, per exemple, per Plató, de la manera que ha estat habitual en la filosofia, no vol dir això, no vol dir una ocurrència, no vol dir una mena de diguem-ne, de cosa mental que només té un estatut mental, sinó que les idees són precisament allò a través de les quals es mostren les coses tal com són. Per tant, no hem d'associar idea a imaginació. Es contraposen. Jo tinc una idea, no és que jo m'he imaginat ara una cosa. Jo tinc una idea, en Plató, en Aristòtil, seria haver arribat a conèixer la realitat de debò d'una cosa. Per tant, Plató, Aristòtil i un pensador grec en general no entén que la idea sigui depenent del fet de ser pensada, sinó que la idea es correspon a la realitat de debò, allò que la cosa és. En aquest sentit,
idea, o un altre terme que en Plató sovint funcionen com a sinònims, que és eidos, en Aristòtil se sol traduir per forma, és l'expressió de l'essència, més aviat, i no tant l'expressió d'una imatge mental. El substrat, hem dit que pertany a l'ordre intel·ligible, malgrat que sigui la naturalesa, la matèria. Llavors, el que tenim sempre és que només allò que és intel·ligible pot evitar que caiguem en l'error, que seria fer passar per bo allò que només és pura aparença. Per esmentar les aparences, les coses que no es corresponen amb allò que són de veritat, normalment els grecs, això ho trobem per exemple en el començament de la segona part del poema de Parmènides, utilitzen el terme onoma. Els onòmata, els noms, es contraposen als pragmata, a les coses que són fets. Tenim les coses que són merament noms, les coses que són fets. Doncs la physis, la natura, la tindríem al costat dels fets, no del nom, per molt que la natura sigui la idea de la natura. Caure de la banda dels fets i no dels noms i prou és el que assenyala un altre terme grec, que és el terme de dynamis. La paraula dynamis, en aquest sentit, és la capacitat de ser un fet, la capacitat de realització. Si parlem de la dynamis, ho traduïm per potència, per utilitzar una de les traduccions més clàssiques o més habituals. La potència d'una cosa és la capacitat que té aquella cosa de ser un fet i no merament un nom, i no merament una cosa mental, no físicament real. Llavors, en relació a la potència, el que fa Aristòtils és una cosa també molt interessant. No podem confondre el que una cosa és en potència, és a dir, la capacitat que té de realitzar-se, i allò que són efectivament els fets realitzats. Aristòtil diu sovint que no és el mateix, per exemple, posa un exemple recurrent en ell, la capacitat d'edificar, jo tinc la facultat d'edificar, sóc capaç d'edificar, de construir una mena d'edifici, i l'edifici fet, edificat, no són el mateix, la capacitat d'edificar, que l'edifici edificat. És a dir, la capacitat de realitzar una obra no és el mateix que l'obra. Això fa que el terme de potència, de dynamis, acabi contraposat a un que s'inventa Aristòtil a partir del terme que significa obra, ergon, que és el terme energeia, que es tradueix per acte, a vegades, és l'actualitat, diguem-ne. No? És a dir, no és el mateix la potència que l'actualitat. Doncs aquesta diferència que se sosté sobre la diferència que hem vist abans de la cosa material i la cosa formal, i que d'alguna manera té en compte la diferència platònica entre el que és merament sensible i aparent i el que és cosa pensada i intel·ligible, aquesta diferència entre dynamis i energeia també travessa tota la idea de natura. Però, i amb això acabo, i dono pas a les paraules que vulguin sortir, la natura pot fracassar? És a dir, al llarg del segle, sobretot a partir de la segona meitat del segle V,
apareix per tot arreu, especialment en Atenes, que és on s'acaba convertint en el centre de la filosofia. No ho havia estat mai, però en aquell moment, a partir de la gent que ve de fora, en fi, el converteix en el centre de la filosofia, en Atenes, apareixen per tot arreu sospites que fan pensar que la natura no ho és tot. I hi ha diverses contraposicions. Apareixen oposats a la natura que, d'alguna manera o una altra, tots tenen a veure amb el fet que se sospita que la natura no sempre té èxit. És a dir, que no sempre es realitza l'ordre natural, sinó que hi ha fets que obeeixen a altres causes que no són les que determinen l'ordre natural. Llavors, en aquest fracàs, tindríem la contraposició de natura, de physis, amb tesis. Per exemple, és el tema de l'adopció. Aquí utilitzaríem més aviat naturalesa que natura, en català, que siguin sinònims pràcticament. És el que en diríem també la nacionalitat, no? És a dir, tesis fa referència, o pot fer referència, a l'adopció d'una una mena de naturalització. Algú que no pertany a una polis, però és adoptat. És adoptat. Aquesta adopció, fixeu-vos, introdueix alguna cosa que de natural no estaria inclosa. Per tant, l'ordre natural no donaria lloc a que, si és una persona, aquella persona formés part d'aquella polis. Perquè no hauria nascut, no seria la seva nació. Però ho pot arribar a ser per adopció. I després les dues grans oposicions que s'estableixen i que es discuteixen són, per una banda, la de physis nomos, traducció ràpida, natura, llei, una llei de tipus humà, s'entén, no? Ja està fabricada més aviat com a costum, i l'altra és la de physis techne, natura tècnica. En tots els tres casos, el que tenim són fets, esdeveniments, l'aparició dels quals no s'explica per l'ordre natural de les coses. I això és un problema? Bueno, només és un problema si aquesta introducció d'aquestes noves coses que no pertanyen a l'ordre natural és una introducció que implica desordre, que implica problemes, diguem-ne, que implica algun mal funcionament. I en tots els casos, de les tesis, del nomos i de la tecne, tenim exemples de mal funcionament. El nomos en dona molt, dona molt perquè són els mals funcionaments que tenen a veure amb la política. És a dir, en contra d'un ordre natural apareix un ordre a partir d'un nomos que no té un origen en la naturalesa i que inclou, per tant, coses que queden sueltes, per dir-ho així, no queden ordenades a través de la naturalesa. I aquesta mena de situació comporta desequilibris i, en el fons, com he dit abans, problemes, si voleu, tenen a veure tots amb això que en diríem la guerra civil, és a dir, el mal funcionament d'una ciutat, no d'una polis, vamos, d'un estat. No? I pel que fa a la tècnica, igual. Jo només diré ara, perquè ja acabo, però en parlaré el dia que ve, que la tècnica acaba sent, per obra de Plató,
i sobretot d'Aristòtil, si voleu. Però jo crec que Plató és el decisiu, tot i que Aristòtil és el que fa més publicitat del tema, acaba sent la tècnica la dominant. És a dir, d'alguna manera, trobar solucions perquè aquelles coses que apareixen fora de l'ordre natural no signifiquin problemes de desordre, trobar aquestes que no signifiquin desordre, significa trobar la tècnica adequada per introduir aquestes coses. És a dir, que les coses que no resulten de l'ordre natural, perquè no signifiquin un problema i acabin sent causa de desordre, necessiten tenir al darrere una tècnica que concordi amb l'ordre natural. Aristòtil ho dirà molt clar. La tècnica només té la funció de completar allò que la natura ha deixat a mig fer o d'imitar, de ser una mímesis de la natura. És a dir, la tècnica no està concebuda en cap manera per alterar la natura, per introduir un ordre alternatiu a l'ordre natural, sinó per que aquelles coses que es demanen fora de l'ordre natural, de fet, no alterin l'ordre natural i no signifiquin un desordre i comportin problemes. Això queda molt bé, però el que veurem de seguida el dia que ve és que la pròpia reflexió, la mateixa reflexió filosòfica, tal com s'esdevé històricament, acabarà donant a la tecne un poder, a la tècnica un poder, que de cap manera un pensador grec s'hauria imaginat. Per concloure, per tant, la idea de natura, que és una realitat independent del fet de ser pensada, inscrita en el mateix pensament, la filosofia la mostra com a un origen o un fonament d'una realitat que, sense ser depenent del pensament, pot ser pensada correctament. I una de les maneres en què això passa és utilitzant la tècnica correcta, perquè les coses que inevitablement apareixen, no en virtut de seguir l'ordre natural, no per haver nascut on toca, sinó que estan incorporades externament, en canvi siguin coses que harmonitzin amb l'ordre natural. Aquesta és la tasca que la tècnica tindria en les seves mans, una tasca important, la tècnica des de tots els punts de vista. La tècnica és del punt de vista nostre més en sentit tecnològic, però les tècniques també, tècnica retòrica, la tècnica des del punt de vista de l'art, de qualsevol tipus, fins i tot, diguéssim, les arts, les belles arts que en diem nosaltres. Molt bé, i això és tot per avui. Si tenen preguntes o hi ha intervencions... Això han de fer ara el sistema aquest tan curiós. Moltes gràcies, Jesús. Gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta a la sala. No hi ha cap pregunta a la sala. Doncs, a veure, de casa ens diuen... La Gina diu, hola, moltes gràcies. Voldria saber quina era la relació quotidiana de la Grècia antiga amb la natura. Era diferent de la que tenien o tenen encara pobles primitius de l'Àfrica o de l'Àsia? O sigui, la relació quotidiana de Grècia, de la Grècia antiga amb la natura, i si era comparable amb la dels pobles primitius.
Bé, primitius entre cometes, ho sí, això ja comença amb... Sí, vull dir, hi ha posat cometes la persona que fa la pregunta. Bueno, jo tinc un problema per contestar això d'una forma amb una mica de rigor, i és que no sé si sé molt bé aquests pobles actualment primitius entre cometes fan una cosa o una altra, jo no ho sé, jo tinc unes certes imatges construïdes i unes certes opinions, però que no crec que vagin molt més enllà de ser primeres impressions o coses sentides així de segona mà. L'únic que sí que podria dir és que, al meu entendre, la relació grega dels grecs, diguéssim, amb la natura, passa per tots els estadis que podem imaginar que podem passar nosaltres, també. Perquè la cosa no és que els passi coses diferents. També estan farts alguns grecs, jo que sé, de viure en la ciutat i no veure el camp. També estan contents de quan poden menjar una cosa, doncs, diguéssim, que està en bon estat, diguéssim, no? I no alterada, etc. O sigui, hi ha un munt de coses que nosaltres podem sentir i viure que són les mateixes. Perquè el problema no és aquest, el problema que ens diferencia d'ells és què pensen quan fan el que fan i què pensem nosaltres quan fem el que fem. I això sí que hi ha la diferència. La diferència més gran, ja la puc avançar ara, i una mica ens ha servit el Collingwood per indicar-la també, és que els grecs de cap manera no tenien una influència del pensament creacionista, mentre que nosaltres som fills del creacionisme. I això fa que tot s'alteri. De la manera en què veurem a partir del dia que ve, ja estic fent una falca publicitària, de la conferència de la setmana que ve. Però bàsicament és això. Jo crec que la manera de tractar-se, de tractar la natura i de conviure amb la natura i de relacionar-se amb la natura, jo crec que tindria pràcticament tota la gamma de coses que ens passen també a nosaltres, però la manera d'entendre-ho, la manera de concebre-ho, sí que és força diferent. Una pregunta aquí. Em sembla que... Perdoni, un moment, que porten un micro? Sí. És que sí, ho senten des de casa. Sí, vale. Seguint una mica la lògica del que deia, les tragèdies gregues, doncs, es podria considerar una tècnica per resoldre conflictes o que posessin una solució a unes disfuncions en l'ordre natural de les coses? Sí. Per la via de l'art? Sí. Sí, clar. Sí, això ho veig claríssim. Sí, sí, i no cal ser nietzscheà. El que sí que notarem o observarem és que justament hi ha un moment en què la solució tràgica ja no funciona. I apareix el que jo explicaré el dia que ve, que és la solució prometeica, basada en el que té origen en el mite de Prometeu. La tragèdia d'alguna manera és una solució per enfrontar-se a situacions que generen disgust, però que hem d'atribuir a un ordre natural que no podem qüestionar. Llavors, com podem viure alegrement una cosa que ens provoca disgust i atribuir-ho a un ordre que no podem alterar? Com que l'ordre no el podem alterar, les solucions han de venir d'una altra manera. I aquesta altra manera, la tragèdia en forma part d'això, d'aquestes maneres de trobar solucions alegres, si voleu dir així. Perquè hi hagi alegria, és a dir, perquè no et suïcidis, per dir-ho en plan bèstia. En canvi, a partir de la introducció de la idea prometeica, tal com evolucionarà després dels grecs, directament, quan ens enfrontem amb coses que ens disgusten, anem a canviar la natura. Són coses totalment diferents, perquè no ens serveixen les solucions tràgiques. Hi ha una altra pregunta? Jo volia preguntar... Ah, vale, perfecte.
La idea aquesta de que la natura pot fracassar, com arriba? És a dir, com apareix? Apareix per algunes circumstàncies o... Sí. Bueno, és aquesta, no? Sí, bueno, apareix de múltiples maneres. A veure, bàsicament jo diria que apareix en l'ordre del que consideraríem nosaltres l'ordre polític. És a dir, o dir d'una altra manera, en qüestions de convivència. És a dir, el desenvolupament de l'opulència en les ciutats genera estats, situacions, en què queda bastant clar que la natura no ordena bé. Jo crec que la lectura del diàleg República de Plató, en aquest sentit, és el més indicatiu d'aquesta qüestió. O sigui, és veritat que és la manera de veure-ho de Plató, sí, però és que la manera de veure-ho de Plató és molt potent i la podem seguir. Altres maneres de veure-ho doncs no han tingut la força que ha tingut la platònica. I la manera de veure-ho de Plató és precisament que quan s'atribueix a la natura això que en diem força, una mena de dinamis a l'estil homèric, que és una força física, el que tenim és un comportament tirànic i els governs de les coses són governs tirànics. I això no funciona per molts motius. Potser el principal, que a vegades sembla això que és el que diguin Glaucó i companyia ja en el diàleg, no? És perquè no tothom pot ser tirà. Aquesta impotència de poder ser fort, o sigui, el que no és fort, el fet que hi hagi dèbils, per dir-ho així, és el que manifesta a les clares que la naturalesa, si la naturalesa es força, doncs resulta que la naturalesa dona, o sigui, fa que apareguin moltes debilitats, no? I aquí tenim un fracàs en el sentit que la naturalesa sembla que no ordeni bé i que necessitis una aportació tècnica. Però després hi ha altres coses, per exemple, el moment això els escrits dels viatges, no? Heròdot, per exemple, que mostren costums d'altres llocs també, no? La contraposició physis nomos, tal com apareix, per exemple, també ja en època gairebé aristotèlica en els escrits hipocràtics i tot això. O sigui, el que posen de manifest ja és que hi ha coses que la naturalesa no les acaba de fer bé. No? I després, des del punt de vista més biològic, Aristòtil n'està ple d'exemples. Des de les coses monstruoses, que són, jo què sé, la mula, no? Aquesta mena de d'éssers que són monstres perquè no segueixen l'ordre de la naturalesa i no pertanyen a cap espècie. I per això no es poden reproduir, etc. I després, errors mecànics, per dir-ho així. No? Sí, n'està ple d'exemples. Hi ha alguna altra pregunta? Allà? Allà al fons, sí. No, jo volia que ja ha quedat una mica demostrat que pràcticament el canvi al món grec va ser quan es va aplicar la fisistecne. Vull dir que allà va sufrir o van fer un canvi cap a la ciència, no solament a la natura, suposo que en general van fer un canvi cap a la ciència que va ser de la forma de vida d'ells, a part de la política, no? Sí. Sí, a veure... Que va ser el d'allò de fer el canvi cap a un altre sistema de... a part de la natura, dic, en tots els conceptes. Probablement, no? A veure, hi ha aquesta cosa tan atractiva... Bueno, atractiva, dic, perquè a mi, sobretot en època adolescent, em va atraure molt, però ara potser no tant. Que diu Nietzsche, no? Per què Nietzsche considera que Sòcrates no és un bon grec?
bueno, a part d'aquesta bajanada mitjana, considerant-lo lleig, i per això ja no és grec, és perquè en lloc de l'esperit tràgic fa servir, diguéssim, la cerca del coneixement com a element per poder solucionar els problemes, no? O sigui, en lloc de la visió aquesta artística, d'una manera de viure que ens proporciona un equilibri trencat per els mateixos esdeveniments naturals, però que el recupera gràcies a aquestes actuacions que tenen a veure, en danses, en coses que incorporen el cos, no? La música, etc. Doncs l'opció socràtica seria pel coneixement, però un coneixement merament intel·ligible i un coneixement que tendeix a menysprear, segons aquesta interpretació una mica simple, les qüestions més corpòries. No? És veritat, tot això hi és a Grècia. No? Tot això hi és. I com nosaltres tenim l'avantatge de viure molts anys després, ens sabem una mica la història i sabem quines coses són les que van proliferar més i quines altres van quedar una mica en una mena de cul de sac. No? I efectivament, l'època moderna, que ja no és l'època grega, rebenta en un moment, esclata, per dir-ho així, precisament a partir d'això que anomenem ara ciència, no? I que és molt més que el que era l'episteme grega, perquè incorpora elements de la tecne i d'això que en deia del creacionisme, també, no? Perquè això és una cosa important. Sí, no és igual tractar una naturalesa autosuficient que tractar amb una naturalesa que és el producte d'un creador. Mm-hmm. Això és la gran diferència, no? No sé si des de casa no ens arriben preguntes, no sé si n'hi ha alguna altra aquí. Si no n'hi ha cap, jo potser faig una petita pregunta. I tant. Només per acabar, que ja seria l'última, si no hi hagués ningú, si no hi ha ningú que diu... Hi ha una cosa que has esmentat quan parlaves d'Heràclit, que has dit, hi ha aquell fragment d'Heràclit que diu que la saviesa és obrar d'acord amb la natura, no? El catafici, en aquest que has dit que era un precedent del que després trobarem en les filosofies hel·lenístiques, una mica sembla a les filosofies estoica, cínica, etc. Ens ho pots explicar una mica, això de la part hel·lenística, o sigui, com es desenvolupa aquesta idea del catafici, de l'obrar d'acord amb la natura? Molt breument, quatre... Això és el problema, que ha de ser molt breument. Això, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. A veure, els cínics, que són, jo crec, que els que d'una manera així més immediata introdueixen la qüestió d'una forma molt radical, jo crec que tenen motius que estan relacionats amb això que abans he dit, per exemple, d'una mena d'impossibilitat de viure en un món massa urbanitzat. És a dir, la vida ha acabat sent una cosa estructurada a partir d'una sèrie de convencions que, si mires què hi ha al darrere d'elles, resulta que no hi ha res més que doncs, una mena de repetició una mica tonta, no? De fer sempre aquelles coses per costum. No? I que si això associes a un estat en què el que et trobes és absolutament incòmode, infeliç i fart, el recurs a la natura és un recurs que et permet sortir d'aquesta mena de malson perquè consideres que el que és convencional no té cap base si ho compares amb el que és l'ordre natural de les coses. Llavors, el seguiment de la natura com a divisa de la vida, de la pràctica, és una manera de, diguem-ne, de que l'ordre de les coses pugui prescindir de tots aquests elements que tenen a veure amb les qüestions convencionals, polítiques, etc, que són sempre discutides pels cínics. En els estoics jo crec que hi ha una cosa que
una mica més profunda, perquè té a veure, diguéssim, amb enfrontar-se amb allò que acabo de dir, de que la solució tràgica ja no és viable. És a dir, és el desenvolupament de, en el fons, tècniques, són de tècniques. Això jo sóc molt partidari d'una part de la lectura que em fa Foucault. D'una part. Són pràctiques que, d'alguna manera, el que fan és possibilitar, gestionar allò que un té en les seves mans per mirar que els esdeveniments no et facin mal. No et facin mal. I el seguiment de la natura té aquest component. El seguiment de la natura garanteix que, com que la natura ja m'ha posat en la situació que requereixo per viure, que és saber quines coses em fan bé i quines coses em fan mal, saber quines coses són les que puc menjar i les coses que no puc menjar, saber a quin me puc apropar i a qui no, doncs seguim la natura, perquè això ja està solucionat pel sol fet de ser un ésser viu viable. Llavors totes les altres coses interfereixen i d'alguna manera fan nosa. Però bueno, això és... Sí, sí, és un tema llarg. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies a tothom. Moltes gràcies, Jesús, per aquesta classe tan interessant i ens veiem la setmana vinent. Us espero la setmana que ve. Vinga. Gràcies. Gràcies. Gràcies.